tenim la intenció d'encarregar un estudi per poder identificar zones aptes per al bany, perquè considerem que és important poder equilibrar i compaginar la protecció de la biodiversitat també amb el gaudi dels espais naturals. L'Ajuntament de Girona encarregarà un estudi per identificar zones aptes de bany al riu Ter, tant per bany lliure com per usos recreatius. La voluntat del consistori és tenir-lo enllestit abans d'acabar l'any per començar-hi a treballar de cares a l'any vinent. L'estudi analitzarà aspectes com els efectes que podrien tenir en la biodiversitat, la qualitat de l'aigua o el comportament dels cabals. La protecció de la biodiversitat també amb el gaudi. La ciutat compta amb una llarga tradició de bany al riu i ara, amb la recuperació ambiental del riu i també de la qualitat de les seves aigües, molta gent l'escull com a indret on refrescar-se. De seguida en parlem. Abans fem un repàs a altres notícies destacades d'avui dimarts 25 d'agost. La Generalitat ha decidit ajornar l'aprovació del Pla Ter fins a mitjans del 2027, tot plegat després de la gran quantitat d'al·legacions que han rebut. Dos dels municipis salvatans afectats són Riets i Viabrea o Sant Hilari Sacalm. El Festival Internacional de Teatre Amateur de Girona dona el tret de sortida una setmana plena de teatre a la ciutat gironina i també a alguns municipis de la província. Hi passaran companyies d'arreu de Catalunya, Espanya i Europa. Jacel Pérez ja és jugador del Fiat Girona. L'Escort actualment militava a les files del Vaqueros de Bayamón i ha firmat per 2 temporades. Pérez no aterrarà a Girona, però, fins a principis de setembre. Com els explicàvem, l'Ajuntament de Girona vol regular el bany al riu Ter i ha encarregat un estudi per identificar quins trams serien els més adequats. El consistori apunta que tenen constància que hi ha zones que podrien ser inaptes on actualment ja hi ha gent que es banya, però l'estudi ho acabarà de determinar tenint en compte la biodiversitat, la qualitat de l'aigua o els comportaments dels cabals. L'Ajuntament de Girona ha encarregat un estudi per identificar zones aptes de bany al riu Ter. La voluntat del consistori és estudiar zones que puguin ser vàlides o bé per al bany lliure o per usos recreatius de bany i que puguin esdevenir espais de gaudi a l'aire lliure. L'Ajuntament és conscient que actualment ja hi ha gent que es banya en determinats punts del riu i ara volen estudiar bé si alguna d'aquestes zones podria regular-se. L'estudi s'encarregarà abans d'acabar l'estiu i la previsió és tenir els resultats abans de finals d'any. Es tindran en compte aspectes com la protecció de la biodiversitat, la qualitat de l'aigua o el comportament del cabal del riu. Aquest estudi tindrà en compte tant la protecció de la biodiversitat com les característiques del comportament de l'aigua, elements de seguretat, de qualitat de l'aigua. Bé, en tot cas, el que sí que sabem és que hi ha zones que són susceptibles de ser zones aptes per al bany i el que es tracta és de poder tenir la confirmació i també les orientacions respecte a quins són els elements de seguretat, de qualitat ambiental i què és el que s'hi ha de fer per, evidentment, poder-les transformar en unes zones de bany segures i reals. La ciutat compta amb una llarga tradició de bany al riu i ara, amb la seva recuperació ambiental i també de la qualitat de les seves aigües, molta gent l'escull com a indret on refrescar-se, una realitat que s'assimila a la de fa molts anys, abans que Girona li donés l'esquena al riu. Aquest nou canvi de mentalitat podria remuntar-se a la pandèmia i també al temporal Glòria, que va crear noves platges i zones de còdols en aquests espais fluvials. Alhora, l'augment de visitants, sobretot en altres zones del transcurs del riu, com a Salt o cap a Bescanó, està provocant un augment de la presència de deixalles, que va portar tant el Consorci del Ter com a l'ACA a preparar l'any passat una nova regulació per controlar els accessos amb cotxe, aforaments i també un cos d'agents que pogués posar multes per comportaments incívics. De moment, però, es troba en fase d'informació pública i encara està pendent de l'aprovació definitiva. A Girona, però, l'Ajuntament treballa per poder analitzar i determinar quins trams del riu, al seu pas per la ciutat, podrien convertir-se en zones de bany segur. La Generalitat ha decidit ajornar l'aprovació del Pla Ter fins a mitjans del 2027, tot plegat després de la gran quantitat d'al·legacions que han rebut. Ens centrem en 2 municipis de la Selva que estarien afectats per aquest document, com són Riells i Viabrea i Sant Hilari Sacalm. El Govern de la Generalitat ha decidit ajornar l'aprovació del Pla Territorial Sectorial per la generació elèctrica, eòlica i fotovoltaica fins a mitjans del 2027.
El document que ha de definir la implantació de les energies renovables a Catalunya no veurà la llum fins l'any vinent, per tal de donar resposta a les nombroses al·legacions i aportacions rebudes durant el primer període d'informació pública. A més, s'ha anunciat que s'obrirà un de nou per afegir possibles modificacions abans de l'aprovació definitiva. Des de l'Ajuntament de Sant Hilari Sacalm reclamen que, tot i que l'ocupació prevista seria aproximadament de l'1% del municipi, per sota del 3% que reclamen alguns ajuntaments, la suspensió del pla fins al juny del 2027 és una oportunitat per revisar el plàter i treballar de manera conjunta. L'ocupació a Sant Hilari està a l'ordre d'un 1%. Per tant, quan molts municipis demanen que l'ocupació es limiti al 3% per no arribar al 5%, nosaltres estem lluny d'aquí si l'ocupació es concreta en l'ocupació. Si aquesta ocupació es traspassa cap a les zones que es pinten perquè no es compleixin objectius, això ens afectaria molt més. A dia d'avui el Plater ha estat suspès fins a juny del 27, per tant, durant aquest temps no hem de baixar la guàrdia i, per tant, continuar treballant en la feina que s'havia fet una mica en els últims temps i a correcuita, per tant, que era de les grans demandes que es feien tots els municipis, de disposar de més temps, d'obrir un segon període de delegacions que ja es havia previst i, finalment, aquesta aturada parcial ens permet a tots treballar sempre i quan sigui un temps per treballar conjuntament. En el cas de Riells i Viabrea, creuen que el Plater és un document molt necessari per l'ordenació del territori, però que s'ha elaborat d'esquenes al territori. El primer que s'ha de dir, que és una cosa crec que més o menys estem d'acord tots, és que un document com el Plater fa molts anys ja que tenia que haver aterrat. Ara bé, dir que el document és necessari i que s'ha fet com es tenia que fer són dues coses molt diferents. No estem d'acord amb aquest Plater, sí estem d'acord amb el Plater, no amb aquest Plater, i segona és que aquest Plater aterra molt tard. Les zones afectades a Riells i Viabrea per la implantació d'aquest Plater serien els terrenys agrícoles pròxims a Riells 1 i tota la zona de Camp Plana. La policia municipal de Girona ha detingut 2 lladres que van robar en un vehicle de Girona, gràcies a que el propietari va trobar-se els sospitosos en part del botí 3 dies després. Els fets van passar la matinada del dissabte 15 d'agost en un aparcament del barri de Sant Narcís. Els sospitosos van robar articles valorats amb 5.000 euros d'un vehicle i van marxar del lloc. 3 dies més tard, el propietari, que ja havia interposat la denúncia, va passar amb la seva parella per la zona i va veure que hi havia un home i una dona al mateix aparcament que manipulaven uns objectes que va reconèixer com a seus. Va ser en aquell moment quan van avisar a la policia municipal que es va acostar al lloc on hi havia els sospitosos. Els agents van arribar i de seguida van trobar-se els presumptes lladres i els van detenir per un delicte d'apropiació indeguda. L'home de 47 anys i la dona de 24 ja han passat a disposició del jutjat de Guàrdia de Girona. D'altra banda, els Mossos d'Esquadra han recuperat 9 cotxes d'alta gamma robats en diversos països de l'estranger i que es van matricular i vendre fraudulentament a Catalunya. En concret, els vehicles es van sostreure de Dinamarca, França i d'Itàlia i estan valorats en 640.000 euros. Arran de la investigació, s'ha acabat denunciant penalment un home de 51 anys com a presumpte responsable de delictes relacionats amb falsificació documental, recaptació de vehicles sostrets, estafes i blanqueig de capitals. Els vehicles se'ls modificava el número de bastidor i s'aconseguia la documentació en blanc per després poder vendre'ls fraudulentament en diverses poblacions de l'Estat. I en cultura, avui comença el FITAC 2026. El Festival Internacional de Teatre Amateur de Girona dona el tret de sortida una setmana plena d'obres a la ciutat gironina i també a alguns municipis de la província. Avui dimarts serà el torn de la companyia Quart Passadís. Tot preparat per la 26a edició del Festival Internacional de Teatre Amateur de Girona. Des d'avui dimarts fins al 30 d'agost, Girona s'emplenarà de teatre amateur amb companyies d'arreu de Catalunya, Espanya i Europa. L'espectacle que arrencarà el FITAC d'enguany és Dins del bosc, de la companyia de Sant Just d'Esvern, al Quart Passadís,
una obra amb músics en directe que convida a sortir del clàssic final de conte i com les històries que hem escoltat des de petits es poden explicar d'una manera diferent. El director artístic del FITAC, Xavier Valentí, ha valorat l'oferta cultural del festival, aquest any anomenat Connection. No és perquè sigui que fem coses molt diferents d'altres anys, perquè el festival sempre ha sigut un punt de connexió entre companyies, entre gent, però sí que hi volem tornar a posar una mica l'esforç principal. És això, perquè els grups de teatre de comarques puguin entendre i interpretar el FITAC també com un lloc per venir a conèixer el treball d'altres companyies. A vegades el teatre amateur, no per tot, però és molt autocentrat. Hi ha persones, hi ha grups que només venien al FITAC si els seleccionaves i actuaven ells. Aleshores vam dir, no pot ser això, home, sortiu del poble i es tracta d'això. D'altra banda, els espectacles sortiran de la ciutat de Girona sota el lema FITAC Municipis, i així ho va expressar el vicepresident de la Diputació de Girona, Jordi Camps. No, nosaltres estem contents. Al final el FITAC Municipis va iniciar-se ja fa anys enrere, després va ser una aposta quan ja havia arrencat el FITAC, i creiem que és important perquè no se'ns quedi només al FITAC, a el que seria a la nostra capital, a la capital d'aquí Girona, i que puguem donar aquesta possibilitat a municipis del nostre territori que puguin tenir el que serien grups de teatre amateur, que en alguns casos poden ser del nostre país i d'altres que acaben sent de països estrangers. Tot i ser teatre amateur, les obres tenen una qualitat excepcional. Un total de 23 companyies d'arreu del món, des d'Armènia i Letònia fins a més locals com Arbúcies i Palamós, i gairebé la meitat s'intenta que siguin obres en català. Potenciem molt, fem un treball també per la cultura i la llengua catalana, tenim un espai, intentem que el FITAC, si el dividim per llengües, que almenys la llengua catalana sigui vora el 40-45% de l'oferta, fem que la llengua catalana pugui sonar, pugui ser llegida amb sobretítols per les companyies que venen de fora, és a dir, a vegades el que li falta al català també és desacomplexar-se i ser present i ser una llengua més. Per primera vegada aquesta temporada, el FITAC també anirà a fer espectacles a diversos centres de dies. Així doncs, setmana completa de teatre amateur a Girona i als seus municipis, que oferiran de manera gratuïta diverses obres de gran qualitat. I la Fundació Prudenci Bertrana celebrarà el proper 19 i 20 de setembre els 120 anys de la publicació de Josafat, amb una lectura dramatitzada de l'obra més coneguda de Bertrana. Serà La Planeta, per recuperar un acte que ja va fer-se fa 20 anys. Bé, aquest any se celebra el 120è aniversari de la publicació de Josafat, que és la gran obra de Prudenci Bertrana. Ja hem fet algunes activitats, les edicions de l'Ela Geminada han fet una nova edició, i el dia 19 i 20 de setembre, el dissabte i el diumenge, a La Planeta, fem una lectura dramatitzada de Josafat, que és una lectura que ja s'havia fet fa 20 anys, en Joan Ribes és el que havia fet l'adaptació, que no va sentar gaire bé en segons quins àmbits gironins i es va treure d'algun programa i tot, però aquest any la tornem a fer, dirigida per Albert Reverendo Mascort. En Dani Chicano és el que organitza tot això i ho fem a La Planeta. Per tant, és una activitat a la qual us convidem des de la Fundació Prudenci Bertrana perquè és una producció nostra juntament amb La Planeta. El grup Proscenium seran els que llegiran i en Jordi Garcia, que és un membre del patronat de la Fundació Prudenci Bertrana, també participarà en aquesta lectura dramatitzada. No us la perdeu. Josafat, 120 anys. A l'espai el temps no passa en hores. Passen somriures. Passen il·lusions. En emocions. Passa entre i Perquè a l'espai el temps passa en experiències. Espai Gironès, l'espai infinit. Reprogir, experts en equips d'impressió i solucions documentals. Et podem ajudar a escollir els equips més adients per a les teves necessitats i evolucionar cap a la digitalització.
Estem compromesos amb el medi ambient i treballem per reduir el nostre impacte mediambiental, potenciant l'economia circular i fomentant mesures respectuoses amb les persones i el planeta. Tenim un equip de professionals qualificats i més de 4.000 clients de múltiples sectors que confien en nosaltres. Concentra't amb el teu negoci i nosaltres ens ocuparem de gestionar els teus equips d'impressió i millorar els teus processos de treball. Reprogir amb la tecnologia, les persones i la sostenibilitat. Stein, on hi trobaràs tot tipus de material per l'oficina, papereria, articles d'escriptura, copisteria, impressió digital i de gran format. Ens trobaràs al carrer Pompeu Fabra 10 i 11 de Girona. Qui la ballarà, la clavellinera, qui la ballarà i un pom de llorera. Jo la ballaré, la clavellinera, jo la ballaré i un pom de llorera. Doneu-li sopa, la més melindrona, doneu-li sopa, sopa a la rodona. De sopa no en vol, la més melindrona, de sopa no en vol, sopa a la rodona. Doneu-li un bon Miquel, que a mi me lo dan, que a mi me lo ensenyen. Demà vindrà l'amor d'aquesta donzella. Peu petitó, peu descalçó, peu de tortuga, massa menuda, prou ha brincat, prou ha saltat i una giradeta per cada costat. Més oportunitats d'habitatges de lloguer de protecció oficial a Girona. Aquest setembre, l'Ajuntament de Girona obre la convocatòria de 98 habitatges de lloguer de protecció oficial. Una aposta ferma per facilitar l'accés a l'habitatge als ciutadans empadronats a Girona. Si ets jove i estàs empadronat a Girona, aquesta és la teva oportunitat de viure de manera independent. Troba tota la informació i els passos a seguir a girona.cat/HPO. Girona, missió habitatge. Però si és en Roncero. I aquest? Mira, pren nota. Tomàs, ja pots passar a revisió. En això som del mateix equip. De vegades costa posar-nos d'acord, pensem diferent, sentim diferent. Però hi ha coses en les que val la pena coincidir i és en la cura de la nostra salut bucodental. No oblidis, visita el teu dentista i recorda, una revisió a l'any no fa cap mal. Una iniciativa de Vitaldent. Arrenquem els esports parlant del Girona i de les dues darreres incorporacions, Abdul Mumin i Mauro Furtado, dos futbolistes que hi van ser presentats a Montilivi i que arriben amb el propòsit de refer els mals resultats d'inici del campionat. Mumin i Furtado ja saben el que és vestir-se de curt. Ambdós futbolistes s'han convertit en les dues darreres incorporacions d'un Girona amb moltes incògnites durant aquest tram final de mercat i d'un equip a mig fer. El primer en ser presentat i en saltar la gespa de Montilivi va ser Mauro Furtado. Espero ser important per a l'equip. Treballaré per tenir oportunitats i espero que tot vagi molt bé. L'equip està ben encaixat, té molts bons jugadors. Clarament hi ha coses a millorar, però si millorem tot el que toca, crec que el grup farà un gran campionat. L'equip està bem encaixada, tem bons jogadores, claramente há coisas a melhorar, mas se melhorarmos tudo o que temos para melhorar, creio que a equipa vai dar uma boa resposta no campeonato.
Seguidament va ser el torn d'Abdul Mumin, que ha fitxat per ajudar l'equip defensivament. El central ghanès ha firmat per les 3 pròximes temporades fins al 2029 per a ser un home important per a Quique Álvarez, un futbolista amb un bagatge important a l'elit després de passar pel Rayo Vallecano i ser internacional amb la seva selecció i que assegura estar al 100% recuperat de la greu lesió que va patir al genoll el 2025. I feel very good. Em sento molt bé. Ja vaig jugar alguns partits del final de la temporada passada amb el Rayo i també vaig estar convocat a la Copa del Món amb la selecció ghanesa. Sí, estic bé, preparat físicament i mentalment. Mentally, I'm ready to play. Així doncs, el Girona ja disposa dels 2 últims jugadors en aterrar i que miraran d'ajudar l'equip a refer-se després del complicat inici de temporada, on únicament els gironins han sumat un dels primers 6 punts possibles. I en bàsquet, el Fiat Girona ha fet oficial el seu 7è fitxatge, Yassel Pérez, escorta que actualment militava a les files del Vaqueros de Bayamón, un basquetbolista que va iniciar la seva trajectòria professional a temporada 21-22 amb els Titanes de Licey de la LNB de la República Dominicana i que té experiència a la primera FEB i a la Lliga Endesa amb el Coviran Granada. El club gironí continua sumant talent aconseguint els serveis d'un jove triplista internacional de la República Dominicana que ha firmat per 2 temporades. Pérez és un molt bon recurs ofensiu per al tècnic gallec. Aquest curs necessitarà un jugador que supleixi el rol líder anotador que tenia Otis Livingston. L'arribada de l'escorta, un expert des de la llarga distància, es complementa amb el fitxatge del vigent MVP de la G-League, Mac McClung, un gran penetrador dinamitzant la plantilla i obrint el ventall de les possibilitats ofensives. El franctirador ex dels Vaqueros de Bayamón tanmateix no aterrarà a Girona fins a principis de setembre, després de ser clau amb la selecció. Així doncs, Pérez es converteix en la 7a incorporació d'un Fiat Girona que probablement haurà de seguir cercant al mercat, a la recerca d'una peça que cobreixi la baixa de llarga durada d'Isaac Vázquez, que resta a l'espera de saber els resultats de les proves que determinin l'abast de la lesió que pateix el metatarsià del peu dret. Jugadors aquesta setmana a causa de les finestres FIBA. Els basquetbolistes convocats en aquesta aturada internacional de classificació per al Mundial de Bàsquet 2027 són Pluta, a la preselecció de Polònia, i David Enguessan, a la preselecció dels Països Baixos. Uns jugadors que disputaran 2 jornades de la segona fase de classificació per al Mundial de Qatar 2027. A més, amb 2 seleccions han quedat enquadrades al grup K. La selecció de Polònia s'enfrontarà a Israel i Alemanya, mentre que la selecció holandesa ho farà enfront a Alemanya i Croàcia. Per tant, setmana sensible per al conjunt de Moncho Fernández, que no disposarà de 4 jugadors. Pluta i Enguessan convocats amb les seves respectives seleccions i Vázquez i Kunk lesionats. I l'Espart Girona ha confirmat un nou amistós de pretemporada. L'equip de Roberto Íñiguez, a diferència dels nois, ja ha posat la velocitat de creuer en la preparació per arribar amb les màximes garanties a l'estrena de la competició oficial, el dia 30 de setembre, amb el bitllet de l'Eurolliga en joc i amb la disputa de la prèvia de la màxima competició continental. El club va definir ahir una nova cita al calendari. Serà el dijous 17 de setembre a Sant Andreu de Llavaneres contra el Jairis a partir de les 6 de la tarda. A falta de confirmar la 12a i última peça de la plantilla, Roberto Íñiguez ja treballa amb totes les jugadores disponibles, a excepció de les 3 internacionals, Marta García, Iana Martín i Tilbe Senyerec. I anem cap a Platja d'Aro, que acollirà el 18 de setembre la primera edició de la Backyard Ultra, una prova per als amants de l'ultrafons que posarà a prova sobretot la capacitat física i mental dels corredors. Platja d'Aro es prepara per acollir una nova cita de resistència que posarà a prova sobretot la capacitat física i mental dels corredors. Aquest dissabte passat es va presentar la primera edició de la Backyard Ultra Platja d'Aro, una iniciativa dels Tritons de la Vall d'Aro que se celebrarà el pròxim 18 de setembre. La particularitat d'aquesta competició és que no hi ha una distància final establerta. Els participants hauran de completar una volta de 6,7 quilòmetres
metres cada hora i tornar-se a situar a la línia de sortida quan comenci la següent. Així, volta rere volta, la cursa continuarà fins que només quedi un corredor capaç de completar el recorregut dins del temps establert. Mario Orozco, membre dels Tritons de la Vall d'Aro i un dels principals promotors de la Backyard Ultra Platja d'Aro, explica què fa especial a aquesta prova. Representar Castell d'Aro, Platja d'Aro i S'Agaró en un esdeveniment organitzat per nosaltres ja és tot un orgull. I nosaltres hem aconseguit una interacció entre l'esport, els empresaris i els polítics del poble. I crec que això la fa molt especial. Crec que això fa que no sigui una backyard o una cursa qualsevol. Crec que el segon punt a poder destacar és des d'on està feta aquesta backyard. Aquesta backyard està feta des del cap i les cames de molts corredors i corredores. I això ens ha donat un avantatge, una sort, que és pensar en tots els detalls. La sortida serà a les 9 del vespre i el recorregut passarà pels municipis de Castell d'Aro, Platja d'Aro i S'Agaró, una proposta pensada pels amants de l'ultrafons i que busca convertir-se en una nova cita esportiva destacada al municipi. Abans d'acabar, fem un repàs del més destacat de l'informatiu. L'Ajuntament de Girona encarregarà un estudi per identificar zones aptes de bany al riu Ter. La voluntat del consistori és identificar zones que puguin ser vàlides o bé per al bany lliure o per a usos recreatius. L'estudi s'encarregarà abans d'acabar l'estiu i la previsió és tenir els resultats abans d'acabar l'any. La Generalitat ha decidit ajornar l'aprovació del Plater fins a mitjans del 2027, tot plegat després de la gran quantitat d'al·legacions que han rebut. Dos dels municipis salvatans afectats són Riets i Viabrea o Sant Hilari Sacalm. El Festival Internacional de Teatre Amateur de Girona dona el tret de sortida una setmana plena de teatre a la ciutat gironina i també a alguns municipis de la província. Hi passaran companyies d'arreu de Catalunya, Espanya i Europa. Jassel Pérez ja és jugador del Fiat Girona. L'escorta actualment militava a les files del Vaqueros de Bayamón i ha firmat per 2 temporades. Pérez no aterrarà a Girona, però, fins a principis de setembre. Tornem a les 8 amb més notícies. Gràcies per la confiança i que passin una bona tarda.